el que està clar és que hi ha una manca generalitzada de sentit d'estat. És a dir, jo estic governant per als ciutadans. Aleshores, si estic governant per als ciutadans, he de solucionar els seus problemes, o intentar solucionar els seus problemes. Aleshores, he de facilitar la feina. Això és la teoria. La pràctica és que si no governa el mateix en un lloc i en un altre, n'hi ha distorsions. I si no n'hi ha distorsions, les creem, que no passa res. Per això estem així, per crear distorsions, que no passa res. Això moltes vegades s'ha fet, és a dir, això de, bueno, per alcaldes, per regidors, quan governen a la Generalitat tot anirà millor. Bueno, i a la Generalitat pensen, quan governem en Madrid tot anirà millor, però després realment això no se dona, no és este cas, esta equació no se dona, és a dir, moltes vegades un ajuntament d'un color polític pensa que quan la Generalitat governa el mateix color tot anirà millor, però després quan un govern autonòmic i d'aquest color se dona compte de la quantitat de llocs on ha de solucionar problemes, al millor el teu poble és l'últim, i en el govern estatal passa el mateix. És a dir, i poso un exemple que s'ha parlat moltíssim. Quan governava Aznar a Madrid, se van posar en marxa abans l'AVE a Valladolid, governat pel PP, i l'AVE a Màlaga, governat pel PP, abans que València. I que Barcelona. I que Barcelona. Però a València no ha arribat, arriba tard. Per tant, ara si volen vendre la moto de dir, bueno, és que si governaven en Madrid, o quan governem en Madrid, tot anirà millor, tot se solucionarà. Però això no és així, perquè no ha passat. Per tant, aquestes propostes, aquestes medalles que s'intenten penjar, el que estan fent és, en el cas de la dependència i en el cas de la vivenda, és posar entrebancs a una política mal feta abans per ells, pels polítics. Ara, en aquest cas estem parlant del PP, però podríem parlar de l'esquerra perfectament. És a dir, s'ha fet una mala política de vivenda durant molts anys, ara un govern intenta solucionar el tema del lloguer i el govern autonòmic no posa res de la seva mà. Pues fenomenal, o sigui, és que això deixa en evidència que n'hi ha molts governants en aquest país, de diferent signe polític, que no tenen un sentit d'estat, és a dir, no estan treballant per al ciutadà, estan treballant per posar-hi entrebancs al ciutadà, i això no és possible. Com t'agrada més Esteban González Pons? En samarreta o...? En pantaló curt o en camisa blanca? Home, jo crec en pantaló curt perquè me dona la sensació de que està, ho dic per la foto esta que estava correguent amb altres càrrecs del Partit Popular, pensava que estava correguent cap a Madrid, ja se n'anava, no? Se n'anava de la cursa electoral, se n'anava directament a Madrid. Bueno, adiós, ahí os quedáis, no? No sé, vull dir, evidentment les campanyes polítiques produeixen un fet molt curiós, no? Que són la quantitat d'imatges per a recordar. És a dir, jo me recordo de moltes campanyes de la quantitat de fotos que se fan els polítics, fotos que després segurament abominaran i diran, mare de Déu, com és possible que jo me vaig posar en pantaló curt per a córrer al costat de Niurka Montalvo, que per cert la vas deixar molt enrere, no perquè tingui una carrera ja que estigui a la baixa, sinó perquè primer va el líder, no? I després va la resta, fins i tot el de Noves Generacions de Madrid, el paracaigudista este que ha vingut, este home. Però ara parlarem del tema de Noves Generacions, però fa molt de ridícul perquè fan el ridícul aposta o es fan fer el ridícul, i és molt curiós. Però no sé, jo González Pons, la veritat és que espero que farà una precampanya molt populista, molt demagògica, molt, i d'ahir no el traurem. I què et sembla que la Maria Teresa, com li ha dit ell, m'ha cridat l'atenció que li diguera Maria Teresa, que no li diguera pel cognom, que li diguera... O se coneixeran dels diputats del Congrés, no? Com si Zapatero li diguera Mariano a Rajoy i aquestes coses, no? O Esperanza li diguera a Gallardón pel seu nom, no? Sí. Doncs avui estava la vicepresidenta del govern a Madrid des de juny d'estos informatius on es fan preguntes, li han preguntat pels debats electorals i ha dit que prefereix debatre amb Acebes perquè és el número 2 del partit i ja és la número 2 del govern que amb González Pons. Què està passant? Així que vol evitar a González Pons o senzillament que vol menysprear-lo, com ha dit el mateix González Pons, que s'ha sentit menyspreat no ell, sinó tots els valencians, així en el llenguatge que gasta tant. Suposo que ha de ser difícil, encara que siguis un polític o una política que tinguis ja molts anys d'experiència, estar en un debat en una persona que t'ha posat una querella, una demanda o una denúncia, en aquest cas una denúncia, perquè presumptament t'has empadronat en un poble i s'han vertit en una sèrie d'acusacions. Suposo que és difícil no creuar aquesta línia que separa la política del terreny personal i ara preferir parlar en Acebes de temes més importants o presumptament de temes més importants que no en González Pons, perquè segurament en algun moment del debat ella li recriminaria
que s'han invertit algunes falsetats, segons el punt de vista de Fernández de la Vega, sobre el seu empadronament. Quan tot el món sabem que justament el Partit Popular tampoc pot alçar el pit i alçar la mà dient que és una dalit del tema dels empadronaments. Sabem que n'hi ha problemes, n'hi ha hagut problemes en Antella i en molts pobles, en Algerita, en Castelló, hi ha un munt de casos de gent que s'ha empadronat en l'últim moment i que ha vingut de fora. I en les mateixes llistes del Partit Popular n'hi ha gent que ve de fora com a paracaigudista. El xic el president de Nuevas Generaciones de Nacional, no està també Michavila, Trillo, bla, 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 molta gent. Per tant, jo suposo que a millor ha sigut per prudència. Perquè no callaran tots? Tots. Sí, no? Vull dir, tots els que tenen paracaigudistes o cuneros, vull dir, perquè no callaran tots, perquè al callar a la fi, al final el que produeixen és distorsions, sí, o que senzillament manca de credibilitat en les candidatures, no? Sí. Mútuament, no? Callar a la fi. I impedeixen potser també més participació de la gent, vull dir, perquè al callar a la fi, totes aquestes coses, totes aquestes crítiques, ja no a qui es presenta o a qui representen, sinó a la forma, no? És a dir, és que aquesta persona no és d'ací, que aquesta persona no és d'allà, quan són partits espanyols perfectament, vull dir que perfectament poden acollir gent d'altres llocs de l'estat. Sí, home, això s'acabaria en les llistes obertes. Però clar, les llistes obertes és un perill perquè significa un exercici, un pas endavant en la democràcia, i jo crec que a aquest país li fa falta encara una segona revolució democràtica, però molt més profunda que la que hi ha hagut fins ara. Això acabaria, les llistes obertes acabarien en tot aquest problema, però això evidentment no se produirà, perquè els partits no poden, perquè aleshores un senyor, per exemple, de Marchalenes, no votaria al president de Nuevas Generaciones, o no votaria a Michavila, o no votaria a Trillo, un senyor d'Alacant, perquè pensaria, este tío, si no ve en la vida, no sé ni qui és, crec que es diu Uriarte, el xic este de Ignacio Uriarte, no ha vingut en la vida, i este és el que m'ha de defensar a mi en Madrid, quan segurament el que estarà fent els 4 anys és intentar col·locar-se bé en la junta directiva del PP perquè les següents eleccions vagi de número tal per Madrid. Per tant, no té sentit. Però evidentment aquest pas, que seria el pas per solucionar, que seria el tema de les llistes obertes, això ho trobem molt difícil. Que els mateixos partits democràtics donen un pas més endavant per consolidar més la democràcia interna. Expliquem les llistes obertes. Les llistes obertes és un sistema en el que tu pots anar a votar i dins d'una llista triar a qui tu vulguis, inclús podries triar a gent diversa de diverses llistes, segons vulguis, clar. I ahir el personatge, la persona, el personatge, la significació d'un candidat és bàsica. I no podrien col·locar gent d'entremig en llocs segurs. Sí.